I nosaltres deixem de parlar d'aigua, parlem del casal Despertaferro, perquè ja tenen programades les activitats per aquest tercer trimestre. I nosaltres avui en volíem parlar, és per això que ens acompanya. Veu que vaig molt ben acompanyada, però de moment començo saludant l'Agnès Toda, que en aquest cas és la responsable, la sòcia del casal, responsable d'aquestes activitats. Agnès, bona tarda. Bona tarda. Benvinguda a l'Avui per Demà. Escolta, el casal Despertaferro ja fa molts anys que té la voluntat d'obrir-se als ciutadans, però diguem que des de va canviar de seu, va com intensificar les seves activitats. No sé quins criteris utilitzeu a l'hora de fer determinats tallers o altres i amb quin objectiu en feu tants. Bé, primer que tot, en la mesura que hem anat construint més espais del nou casal, perquè hem anat construint de mica en mica nous pisos i els hem anat adequant, aleshores podem estar oferint més activitats a la gent i en principi el que pretenem és oferir un servei als socis, però també a la vegada intentar aconseguir que vingui gent, que s'apropi gent al casal que potser no sap ni que existeix. Activitats que hem fet, per exemple, aquí n'hem portat un exemple, que passa que haurem d'anar fins allà perquè ens havíem col·locat malament al principi tu i jo, Agnès, i ara això ho havíem estudiat diferent. Per tant, comencem... Així, movem-nos fins aquí, que quedem així tots de cara. Comencem per ells, que són... Digue'm el teu nom, David, si no em falla la memòria. El David, que ve acompanyat de qui més? Isabel, i nosaltres donem classes de salsa catalana. Això és una modalitat nova, no? Què és això de la salsa catalana? Expliquem-ho, perquè comparteix dues disciplines, no? Sí, el ball és salsa i la música és rumba catalana. Sí, això va néixer que vam estar ballant, la meva parella i jo, ella és una alumna, es diu Laia, i vam estar a les festes de Gràcia i vam tenir gran acceptació de la gent i vam dir, escolta, aquest any fem-ho al casal, perquè l'any passat fèiem batxata, nosaltres som professionals de la batxata. Ens feu un exemple del que farem d'aquests tallers que... Si ens fiquen alguna cosa de música, sí. Sí, ara ens ho posaran. Seran els dimecres de 9 a 10, Agnès, eh? Sí, sí. El preu dels tallers sempre són els mateixos, no? Intentem aconseguir que sempre els preus siguin els mateixos, que siguin preus populars, que són preus que per als socis són més econòmics, i per als no socis no tant, però sempre, malgrat tot, intentem que aquests preus siguin accessibles i populars, o sigui que, malgrat que els no socis paguin més, continuen sent populars. Escolta, em deia, em sembla que tenim música o no tenim música. A veure, algú m'ho diu? Sí o no? No ho sé? Sí? A veure, sí, diu que sí. Que no ho tenia clar, Doncs escolta, m'ensenyo-nos algun dels passeigs que feu, va, quan vulgueu. Ho hem fet molt bé. De calories jo trobo que en cremem unes quantes, David? Bastantes, sí. I ens ho passem molt bé. I ens ho passem molt bé, que això és el més important. Mira, que parlarem amb el Roger, o el Xatín, no sé si t'he de dir Xatín, Roger. Bueno, com vulguis. A nivell de l'activitat el pots dir Roger, Xatín, Xatínides, és igual. Sí. L'activitat que porta el Roger, l'he de llegir perquè sóc incapaç, Agnès, tu? Bé, a mi també em costa, també em costa una mica. Neuropsicoboating, una cosa així? Boating no, és neuropsicoboating. És molt important l'èmfasi en el boating, que és d'aquelles paraules que un dia vaig sentir a la meva vida i em va travessar el cor. Això vol dir que t'has inventat tot el nom? Sí. Ah, val. Bueno, és una... Podríem dir que l'activitat és una espècie d'eina multidisciplinar que combina diferents coses, el ball una mica, bàsicament també l'acrobàcia, però també intentem trencar tabús a nivells personals i l'objectiu final sempre és aconseguir que la gent surti molt satisfeta d'allà, molt relaxada, però també amb un plus d'alegria i bogeria. Què ens aporta? Perquè dèieu en la descripció del projecte, dèieu conèixer-nos una mica nosaltres mateixos, tant a l'interior, muscularment parlant... Sí, mira, per exemple, podríem fer-ho d'una manera més tècnica, podríem dir neuropsicomusculatura, si vols. Neuro per la dificultat d'intentar dissociar el nostre cos, controlar músculs poc usuals,
Psico per la capacitat de no tenir vergonya, per exemple, alguna de les coses que podem fer classes és parlar amb algú a 1 centímetre. I llavors si té malaleta aguantes, però en principi la idea és intentar trencar barreres, saps? I Ho per aquí va faràs la cosa. dimecres a 8:45 de la nit, eh? Ho fem els dimecres a 8:45. 8:45. Tot i que ara ja estem saturats ja hi ha més Ja hi ha més places, doncs vaja, dentetes, qui no s'hagi apuntat. Però que Escolta, es tingui en compte per una altra Per ocasió. un altre any, En aquest eh? cas potser cal especificar que les classes el Roger les fa al local dels Xiquets de Reus. Per espai, no? Sí, perquè precisament allí tenen una miqueta més de possibilitat de moure's. I també volia comentar que aquestes classes es fan en col·laboració amb 2 professors més, perquè jo ara encara estic arrestant una lesió de cama, però tinc uns col·laboradors collonuts i la gent xala moltíssim. No. Escolta, Agnès, avancem una mica més, que si no, no ho acabarem, això. Vinga. Tenim aquí la Carlota. Sí, Carlota, en bones. aquest cas, costura creativa i de supervivència. Què vol dir? Perquè tota aquesta paradeta que m'has portat, això ho has fet tu. Sí, ho he fet tot jo. Explica'm. Doncs em va començar a agradar el tema de la costura i m'he anat animant i bueno, he començat a crear un projecte que es diu Quina tela i em va sortir l'oportunitat per venir a fer un curs i aquí estic. Els tallers que ja estan en marxa, com dèiem, des del passat dissabte i ho farem, en aquest cas, a Carlota, quins dies? Dimecres, no? Dimecres, de 8 a 9. Dimecres de 8 a 9 del vespre. Doncs au, si us voleu endur aquestes coses a casa, només cal que us apunteu al taller i les aprenguem a fer. Però, com dèiem, al casal Agnès feu una miqueta de tot, fins i tot hula hop. Dius, home, hula hop, tots més o menys, alguna vegada a la vida no hem agafat un hula hop. Sí. Ara tinc el... Gisela, alguna vegada hem agafat un hula hop, hem anat fent jugant, Agnès, al pati de potser més l'escola, de quan érem etcètera, petits. tal i qual. Però hula hop i esport, això no ho tenia tan clar, no? I és Bueno, una mica la finalitat d'aquest taller. El que és per jugar, no? Mentre ens ho estem passant bé i fent una cosa que ens és fàcil, que ja ho hem tocat i ho recordem, i fer una mica d'esport i passar-nos-ho bé i ser feliços, no? Escolta, em fas un exemple, per exemple, d'algun dels exercicis que faríem? Mira, que tens el hula hop aquí. Espera, Home, que t'has de treure una miqueta de roba. I quins exercicis faríem, per exemple? Espera't. Va, corre, que si no se'ns acabarà el Bé, temps en i no aquest ho cas haurem fet, això. també cal especificar que allò ho fa De cara, Xiquets de cara. de Reus també precisament per això, per les possibilitats de l'espai. Jocs així, que serien les Ara no sé si he de posar el micròfon o no. Vale? Sí? Sembla que estigui fent màgia, no? Una mica, eh? Intentem així que el hula hop no es mogui. Llavors el que fem és el bàsic, que és el de cintura, i llavors intentar jugar una mica amb tot el cos. No? Això no ho fèiem al pati, Però no? malgrat tot el bàsic ni em costaria Ja que també, diríem el bàsic, Ja. eh? Què és el que quemaria més calories? Amb què? Sí. Amb tot, jo crec. Perquè, clar, podem fer des de genolls. Clar, aquí hem de patir, Clar, aquí hi ha dificultats, dificulta la cosa. A pujar, Clar, és que ella ho fa la mar de fàcil. accions... I escolta, nosaltres, Gisela, gràcies, de veritat, perquè això necessitem unes quantes hores d'entrenament. Sí, no per això, que ella Agnès, sembla que t'acabo- sigui la mar de fàcil, però que però penso no, que realment... però no. I escolta'm, acabarem saludant a la Verònica, en aquest cas et veiem ben vestida i ja podem intuir una mica de què va, Verònica, Bollywood. Bollywood, danses de la Índia. Què és el que farem exactament? Bàsicament serà fer coreografies que surten a les pel·lícules de la cinematografia de Bombay. I bàsicament serà això, una primera part de calentament per posar el cos preparat i anar aprenent diverses coreografies, acabar amb uns estiraments i sobretot això, tonificar, expressar les emocions i passar-nos-ho molt bé. Hem de tenir algun coneixement previ per vindre a les seves classes, Verònica? No, cap ni un. Ganes de passar-s'ho bé i experimentar el que és el Bollywood, que és alegria. Doncs ja ho veuen, ara acabarem amb tu, Verònica, però recordem, Agnès, una vegada més, fins quan tenim temps d'apuntar-ho, quan començaran les classes, com ens hem d'apuntar, etc. Bé, primer que tot, que no només hi ha aquestes classes, que n'hi ha moltes més, hi ha molts altres cursos. La gent pot accedir al nostre web, a casaldespertaferro.cat, i allí... Hi podem anar també, no, però? Sí, també la gent es pot desplaçar i anar a la taverna, o a les tardes, o a les tardes també, de fet, que als matins no hi acostumem a ser massa, al Casal Despertaferro, al carrer Martí Napolità. I bé, doncs això, que hi ha més cursos que no pas aquests i que la gent s'hi pot matricular o s'hi pot apuntar fins al dia, fins a final de mes. 28. Sí,
fins a final de mes, de fet, perquè com que els cursos comencen el mes següent, o sigui, són durant l'abril, el maig i el juny, s'acabarien el 20 de juny, perquè després, clar, ja Reus comença amb la voràgina de festes, Sant Joan, Sant Pere, i aquí ho acabaríem. Tallers, defensa personal femenina, cuina de nivell bàsic, manualitats amb material reciclat, ioga, ganxet, zumba, mitja, converses amb anglès, puntes de coixí, i tots els que hem anat presentant aquí, per cert. Ganxet pinxo aquesta setmana i l'Agnès em deia, digues que nosaltres a la taverna també tenim ganxet pinxo amb bou i arròs. Sí, perquè a més en l'anterior ocasió vam tenir un dels premis i bé, doncs animem a la gent que vingui a la nostra taverna a degustar en aquesta ocasió que tenim un paté de bou i arròs, pastanaga caramelitzada, que segur que sí. Amb la Verònica, però, i la seva actuació, Verònica. Bueno, jo crec que millor li deixem a la Verònica, no? Doncs va, per cert que nosaltres ho deixem aquí, que tornarem el proper dilluns, com sempre, amb tota l'actualitat esportiva. Fins dilluns, que vagi bé. आजा आजा जिंद शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले। जय हो जय हो, आजा आजा जिंद शामी आने के तले।